Per què serveix preparar-se cada dia? Per què serveix no rendir-se mai? I el més important, per què serveix tenir sempre algú al costat? A CaixaBank sabem com n'és d'important sentir-se acompanyat. Per això posem al teu abast diverses opcions de finançament perquè puguis fer realitat les teves il·lusions. Sol·licita la que més et convingui des del mòbil o a través del gestor. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres. Informa-te'n a caixabank.cat. Els episodis de pluja extrema que s'han viscut a les Terres de l'Ebre a finals d'estiu han maquillat la situació de sequera que sí afecta al conjunt del país, on haurien de caure més de 500 litres per metre quadrat per revertir aquesta situació. Pel moment, la conca hidrogràfica de l'Ebre i també la conca del riu Sénia no presenten una situació preocupant com la que sí que afecta a les altres conques internes de Catalunya. L'Ajuntament de Roquetes construirà una estació de tractament d'aigua potable a la zona dels Pilans que podria entrar en servei durant els primers mesos del 2024. L'obra està subvencionada en un 60% per l'Agència Catalana de l'Aigua. Tortosa ha estat la seu de la segona vetllada de la biosfera, un sopar que ha acollit la cripta de la reparació de la capital del Baix Ebre. El menú ha anat a càrrec del restaurant dels Valentins, El Caçador, i ha comptat amb l'acompanyament musical de Terra Alta Sessions. I el catedràtic d'Història de la Universitat Rovira i Virgili, Josep Sánchez Cervelló, és el primer en rebre el guardó Pont de Ferro que atorga l'Ajuntament de Flix, una distinció que vol reconèixer la seva tasca en la recuperació de la memòria democràtica. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Catalunya està vivint la pitjor sequera que s'hagi registrat mai, però les Terres de l'Ebre tenen uns valors més positius. De fet, el territori va afectar més l'episodi de sequera que hi va haver entre el 2005 i el 2008 que no pas l'actual. Tot i que a la major part del territori ha plogut menys del que seria habitual, el Parc Natural dels Ports i les zones properes hi ha hagut més precipitacions que la mitjana que és habitual durant l'any. No obstant això, aquestes dades més positives podrien vindre donades pels episodis extrems de pluja que ha patit el territori en els últims mesos. A tot Catalunya hauria de ploure 500 litres per metre quadrat per revertir l'actual estat de sequera, una sequera que en general és la pitjor mai registrada. Tot i això, a les Terres de l'Ebre i a la conca de l'Ebre va ser pitjor la que va afectar entre els anys 2005 i 2008. De fet, al territori, tenint en compte la precipitació acumulada entre el novembre del 2020 i l'octubre del 2023, ha estat força desigual. Mentre que al nord de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre han caigut només 1.000 litres per metre quadrat, al Parc Natural dels Ports la pluja ha estat superior, fins a 3.000 litres per metre quadrat. Comparant-ho amb la mitjana climàtica, fins i tot ha plogut més, tot i que també es tenen en compte les pluges extremes que han afectat sobretot la comarca del Montsià. La sequera anterior del 2005 va afectar greument la conca de l'Ebre. En canvi, l'actual l'està patint més les conques internes. De moment, encara el rècord l'ostenta l'anterior sequera, la del 2005-2008. Us deia abans que això és una diferència important respecte a aquell episodi en què va afectar sobretot les conques de la Txell, en canvi ara són les conques internes les que ho estan patint més. De fet, a dia d'avui, els embassaments a les conques internes sabeu que estan al voltant del 18% i en canvi les de la Txell estan entorn del 30 i escaig. La unitat hidrogràfica del riu Sénia també seria una excepció a tot el país, ja que presenta unes dades més positives. Això seria a causa de diversos episodis significatius de precipitació en els últims dos anys. Destacar que aquest riu després se'n va cap al País Valencià, però el volem ens serveix molt per veure que precisament aquí la quantitat de pluja que ha rebut és molt més important que no pas a la de les conques internes de Catalunya o també a la resta de les de la Confederació de la Txell. D'altra banda, la unitat territorial del Baix Ebre ja ha sortit en els darrers dies de la situació d'emergència. Segons la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, les reserves d'aigua s'han vist afavorides a causa dels temporals de les darreres setmanes. De fet, entitats ambientalistes ja temen que se torni a posar damunt la taula la interconnexió de xarxes o el fet de portar aigua de l'Ebre a Barcelona.
Ja comença en l'ambient a parlar-se de la interconnexió de xarxes i de la possibilitat d'enviar aigua de l'Ebre a Barcelona o a on siga. I de moment el Servei Meteorològic de Catalunya no és optimista amb les previsions de pluges, ja que a curt i a mitjà termini no se preveuen episodis generosos d'aigua. L'Ajuntament de Roquetes construirà una estació de tractament d'aigua potable a la urbanització dels Pilans per tal de millorar la qualitat d'aigua a una part de la població. Actualment, els indicadors de l'aigua potable que se subministra des del dipòsit dels Pilans compta amb uns nivells acceptables, però s'ha detectat la presència d'alguns pesticides i herbicides que ara es vol minimitzar mitjançant una nova estació de filtratge i potabilització de l'aigua. L'Ajuntament de Roquetes construirà una nova estació de tractament d'aigua potable al costat del dipòsit de l'urbanització dels Pilans. El nou equipament comptarà amb filtres de sorra i carbó actiu per tal de tractar l'aigua i millorar la seva qualitat abans de que vagi al dipòsit i se subministre a les llars. És una obra de les que la ciutadania no veurà físicament, però sí que la qualitat de l'aigua la garantirem durant molts anys. Abans d'acabar l'any es farà la licitació de l'obra i els primers mesos del 2024 se podrà executar. En això donarem una qualitat suprema a tot el que és l'urbanització de Pilans, carretera del Regués i camí de Vilaret. En els últims mesos s'ha detectat la presència d'herbicides i pesticides a l'aigua, sempre dins dels llindars permesos per les normatives europees. Des de l'Ajuntament, però, volen anticipar-se a qualsevol incidència i tenen previst que la nova estació entri en funcionament durant els primers mesos de 2024. Estem parlant d'uns paràmetres que detecten sobretot pesticides i herbicides. Estem a una zona rural i aquests paràmetres, després de l'ajustament que ha fet la Unió Europea, Roquetes, en aquest cas al Pou de Pilans, se trobaria al límit. Que ha fet l'Ajuntament? S'ha anticipat per a que aquest fet no acabi passant, fent el projecte que presentem, que és l'estació de tractament d'aigua potable. L'obra tindrà un cost de 580.000 euros i estarà finançada en un 60% per l'Agència Catalana de l'Aigua. El planeta viu en estat d'emergència climàtica, l'activitat humana, l'emissió de gasos amb efecte hivernacle, l'esgotament de les reserves naturals, l'ús abusiu dels plàstics i el consum dels recursos del planeta estan portant el nostre planeta, el nostre entorn, al seu límit. Des de la Diputació de Tarragona es treballa ara per la sensibilització a través d'una activitat familiar com un escape room que ja ha plegat per diversos municipis i ha anat per diversos municipis i aquest cap de setmana aterra precisament a Roquetes. Un escape room en el que es poden descobrir els reptes ambientals a què ens enfrontem i també les oportunitats que es plantegen per garantir un futur més sostenible i més verd. Així mateix, en aquesta activitat dirigida al públic familiar, s'aborden fins a 8 objectius que la Unió Europea s'ha plantejat com a repte per superar fins al 2030, la coneguda Agenda 2030. L'escape room estarà ubicat al pavelló municipal d'esports de Roquetes fins aquest diumenge. Un escape room itinerant que se fa per a conscienciar la gent de l'emergència climàtica i la salut planetària i bueno, estarà 3 dies aquí a Roquetes, divendres, dissabte i diumenge, i la gent se pot inscriure a la web i també està a les xarxes socials de l'Ajuntament de Roquetes. Aquí es tracten temes com el consum a casa, com el consum de l'energia a la llar, com el canvi climàtic, la biomassa als boscos, els límits en el planeta, els microplàstics a les platges, diferents temes i molts més, te pots trobar en diferents reptes dins de l'escape room. I les vetllades de la biosfera han celebrat la seva segona vetllada, en aquest cas a Tortosa. El sopar es va fer en un espai únic, com és la cripta de la reparació. Allà es van poder tastar productes de proximitat, alhora que es donava a conèixer l'espai i la seva història, i on també es va poder sentir durant el sopar el grup de música Terra Alta Sessions. Per tant, unes vetllades que uneixen tres factors: la gastronomia, el patrimoni i la cultura. La setmana vinent, la propera vetllada, se celebrarà a Vinebre i el punt i final es posarà al convent de Sant Salvador d'Horta de Sant Joan.
Unes vetllades que el que volen és posar en valor la reserva de la biosfera, que enguany celebra fa ja 10 anys, no?, que Terres de l'Ebre tenim este distintiu internacional i que ha de posar en valor la nostra gastronomia, els nostres productes i el nostre patrimoni natural i el nostre patrimoni cultural. L'objectiu no és només fer un sopar, sinó passar un tardet agradable, llavors per això vam decidir dir-li vetllades de la biosfera, perquè sí que volíem tindre present la paraula biosfera, perquè l'ecosistema de les Terres de l'Ebre no és només un ecosistema natural, sinó que també és un ecosistema social i un ecosistema cultural. Treballar en aquella conscienciació de que tenim molt de producte, de que tenim producte de proximitat i que l'hauríem de valorar, que l'hauríem de consumir, que el que diem, no? Consumim Terres de l'Ebre, tastem Terres de l'Ebre, i ara que estem també molt a prop de Nadal, regalem Terres de l'Ebre, no? Unes vetllades per a promocionar el que és la marca Reserva de la Biosfera. Vivim en un territori únic, en un paisatge únic, en una gastronomia únic i en activitats culturals úniques, i això s'ha de promocionar. Vam pensar que era una bona manera de promocionar-ho. L'Institut pel Desenvolupament de les Terres de l'Ebre, l'IDC, celebrarà este dissabte el seu 30 aniversari. Serà al Castell de Miravet amb un acte on es lliuraran els Premis IDC del 2023 i també es presentarà el llibre Vida a l'Ebre, de Vicent Pellicer. L'acte institucional estarà presidit pel conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, i també comptarà amb una nodrida assistència de representants institucionals, socials i econòmics. Un dia que servirà també per repassar les tres dècades de l'ens ebrenc que va néixer amb l'objectiu d'unir les quatre comarques de les Terres de l'Ebre. En un territori perifèric com el nostre sempre hem hagut de dotar-nos d'unes eines una mica més especials per poder sortir món, per poder tindre alguna individualitat i les eines per poder construir el nostre territori. I jo crec que l'IDC, com a nucli de la vegueria i com a institut creador de consensos i catalitzador de projectes, és important que hagi tingut aquests 30 anys de vida, i el que volem, evidentment, és poder continuar fent créixer l'IDC alhora que creix el nostre territori. L'acte com a tal estarà dividit en diferents parts i, a banda dels parlaments i discursos pròpiament més institucionals, també comptarà en la presentació d'un llibre que es diu Vida a l'Ebre, que és un llibre que ha estat fet específicament per la celebració d'aquests 30 anys i que el podrem conèixer de primera mà del seu autor, que és el Vicent Pellicer i Ollés. També incloiem l'entrega de premis de la 12a edició dels Premis IDC, que els Premis IDC tenen com a objectiu la projecció de les Terres de l'Ebre, i hem de dir que en aquesta edició hem tingut un total de 20 treballs de recerca presentats. I de Miravet anem fins a Flix, perquè l'Ajuntament va entregar ahir el primer guardó Pont de Ferro al catedràtic i doctor en Història Josep Sánchez Cervelló. L'acte va servir per donar el tret de sortida als actes de recreació de la fi de la Batalla de l'Ebre, que tindrà lloc durant tot aquest cap de setmana. L'Ajuntament de Flix va lliurar este dijous el guardó Pont de Ferro al catedràtic i doctor en Història Josep Sánchez Cervelló. Es tracta d'una distinció que es va entregar per primera vegada en reconeixement a la tasca de recuperació i posada en valor de la memòria democràtica. Jo no tenia noció del que estàvem preparant aquesta tropa d'aquí, per tant, vull dir que, bueno, pues, m'he trobat content i feliç. L'entrega va tenir lloc a l'edifici de l'antic sindicat i va coincidir amb l'acte institucional de la Generalitat per commemorar els 85 anys del final de la Batalla de l'Ebre. Durant molts anys hem estat homenatjant els protagonistes de la Guerra Civil, els protagonistes de la lluita contra el franquisme, però la memòria democràtica ja porta uns quants anys de recorregut i ara és arribat el moment d'homenatjar aquells que han lluitat per recuperar la memòria democràtica, la memòria de la guerra i la memòria de la dictadura franquista. I en aquest sentit, Flix és pionera instaurant aquest pont, que el que fa és fer història de la memòria i reconèixer i homenatjar aquelles persones que han treballat per la recuperació de la memòria democràtica. El guardó Pont de Ferro serà d'entrega anual. Quedarà institucionalitzat en reconeixement a les persones referents en memòria democràtica. I si algú exemplifica a la perfecció que la memòria només se pot abordar i recuperar
des de la veritat dels fets, des de posar en valor aquells testimonis que a vegades han estat callats, ocultats o que costa de trobar, és el professor Sánchez Cervelló, que ha dedicat doncs, tota la seva vida acadèmica a recuperar veus, a recuperar fets, a posar-los en valor i a projectar-los. El lliurament del guardó va servir per donar el tret de sortida als actes de recreació del final de la Batalla de l'Ebre que tindran lloc a Flix fins aquest diumenge. I precisament Josep Sánchez Cervelló va ser el responsable de l'actualització del mapa de fosses a les Terres de l'Ebre i també al Priorat. Arran de la seva recerca s'han pogut anar obrint diferents fosses a les Terres de l'Ebre i recuperant els cossos dels combatents de la Batalla de l'Ebre. Justament, a més, a Flix, des de fa unes setmanes, s'està treballant en l'exhumació de la fossa de l'Ermita del Remei. Ahir es va donar a conèixer que ja s'han exhumat més de 40 cossos i s'hi continua treballant. Una fossa que va ser Sánchez Cervelló qui va posar damunt la taula de la seva existència quan no n'hi havia proves gaire clares i que va insistir a que estigués catalogada, que avui se porten ja més de 42 cossos exhumats perquè algú com ell va tindre a bé insistir en que això s'ha de fer. Estem excavant a la fossa de l'Ermita és perquè el Josep Sánchez Cervelló ens va ajudar amb un treball que va elaborar documentant les fosses de Flix i de Terres de l'Ebre. Estem treballant a la fossa de l'Ermita i els treballs continuen. Més d'un centenar de professionals sanitaris han participat en una jornada de formació contra la mort sobtada que s'ha celebrat avui divendres a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. A Catalunya es produeixen prop de 4.000 morts sobtades cada any. Els professionals confien que la recerca millorarà la detecció precoç d'algunes malalties que poden produir aquesta mort sobtada, però demanen també actuar amb contundència contra els mals hàbits. A banda, la jornada també s'ha demanat equilibri territorial en equipaments sanitaris, personal i estudis universitaris relacionats amb la medicina. Tot el que és formació sempre és benvingut, sempre és una oportunitat de millorar i me sumo completament a el que comentava el doctor Brugada, que hem de reivindicar-nos com a Terres de l'Ebre i com a part de Catalunya, que ens volem la mateixa qualitat assistencial i la mateixa equitat que la resta de territoris. Patim una inequitat important a nivell d'accés a recursos humans i materials i que això s'ha d'anar canviant. I si Tortosa necessita un nou hospital i necessita una sala d'hemodinàmica, s'ha de plantejar des d'un punt de vista científic, no des d'un punt de vista de m'interessa tenir-ho perquè sí, sinó s'ha de demostrar amb dades que podem salvar vides, que podem tractar més bé la gent. I això amb les dades és com s'ha d'anar sempre. Amb les dades la gent ha de poder-hi respondre de manera científica i jo crec que és el que s'ha de fer. Això ens hi trobem tots, perquè jo, òbviament, jo soc cap de cardiologia al Trueta, a Girona, i estem exactament igual, sempre reclamant aquesta equitat territorial, amb tot, amb recerca, amb docència, amb universitats, amb tot, amb tot. Bé, dades de mort sobtada, n'hi ha al voltant d'unes 4.000 cada any a Catalunya, de mort sobtades, associades sobretot a infart de miocardi. La gent gran sol morir per un tapament de les artèries coronàries, a partir dels 45 anys és el que més veiem. Per sota els 45 anys ja comencem a veure malalties hereditàries, malalties genètiques. I una presentació diferent, que va consistir en un espectacle de dansa, va donar el tret de sortida a la campanya nadalenca del comerç local d'Ascó, una campanya en la que participen fins a 33 comerços del municipi riberenc. Ascó ha donat aquesta setmana el tret de sortida a la campanya de Nadal amb la col·laboració de més d'una trentena de comerços locals. L'acte es va celebrar per primera vegada amb una posada en escena especial, on l'alumnat de l'escola L'Escènica va encapçalar la trobada amb una mostra de dansa a les escales de l'església. Volíem fer un acte, un tret de sortida molt simbòlic per a donar visibilitat. Com diu el lema de la campanya, no? Ascó ho trobaràs tot, compra Ascó, perquè de fet sí que no són moltes les botigues, però déu-n'hi-do pel poble que som 33, però sí que hi ha un gran ventall de sectors. Tenim tendes per a fer regals, tenim alimentació, tenim centres de salut, que potser els Reis també ens poden portar algun bo per a disfrutar. El col·lectiu és molt divers, per tant, com diu el lema, doncs compra Ascó perquè hi trobaràs de tot. No? Això és el primer que hem d'animar a que trobin.
Durant l'acte es van entregar bosses de llum als comerciants i empresaris que les ubicaran als seus centres. Però la campanya no s'acaba aquí, sinó que s'han estructurat diferents línies per completar aquesta iniciativa que va enfocada a consolidar i promoure el comerç local. Cada setmana aniran sortint petites accions. S'ha pensat un element físic que ens van demanar els mateixos comerciants per les botigues, perquè arran de les taules que anem fent o de les trobades que anem fent en ells, van sortint propostes i les anem consensuant i validant. Després, per conscienciar i sensibilitzar, s'emetrà el vídeo que es va emetre l'any passat. L'aposta per incrementar la repetició de compra, la fidelització dels clients i la visibilització del comerç local és una de les línies estratègiques de promoció econòmica, d'on se n'estudiaran els resultats que s'hagin obtingut en aquesta campanya. I Aleix García, l'ull de conill del Girona, s'ha convertit en el tercer futbolista ebrenc en jugar amb la selecció espanyola absoluta de futbol. El migcampista de 27 anys d'Ulldecona va entrar en la convocatòria del seleccionador Luis de la Fuente per participar en el partit de classificació per a l'Eurocopa de 2024, en el partit que va enfrontar la selecció espanyola davant Xipre. Va començar a la banqueta i va sortir al minut 46 després del descans, en substitució del migcampista de la Real Societat, Miquel Merino, quan l'equip espanyol s'imposava ja per 0-3 amb gols marcats per Lamine Yamal, José Lu i Oyarzabal. El jugador blanc i vermell ja havia jugat amb la Roja en categoria sub-19 i sub-21 i des d'ahir ja és internacional amb l'absoluta. Una data, la d'ahir, que de ben segur recordarà el migcampista faldut. Aleix García és el tercer ebrenc de tota la història que disputa un partit amb la selecció espanyola. La productora d'espectacles Field Dance Entertainment de Deltebre està treballant per portar als escenaris un nou musical, Ego Femina, que tindrà una producció íntegrament ebrenca i que servirà per celebrar l'apoderament femení. L'espectacle també comptarà amb una posada en escena totalment en directe i una vintena de ballarines a l'escenari de música i veu en directe, i estarà dirigit per Eric Bertomeu, i la direcció musical anirà a càrrec de Joan Rovira. És un tema que, bueno, és fàcil que et vingui al cap, perquè és un tema totalment actual. És un tema que sents dia a dia encara als mitjans de comunicació. Una voluntat que tenim, mitjançant aquest musical, de mostrar a través de les nostres actrius i cantants, etc., en general, volem mostrar al públic en general, perquè també va adreçat al públic en general, però sobretot al públic femení, de que hi ha gent que està molt empoderada, de que per a trobar aquest empoderament s'ha de lluitar i s'ha de buscar i si vols se pot aconseguir, d'acord? I a més, pues això, sobretot, llançar este missatge a les dones en concret i a la societat, com he dit, en general. I amb aquest musical nosaltres ens acomiadem ja de l'Ebre Notícies, però abans és temps de conèixer la previsió meteorològica per aquest divendres i també pel cap de setmana. Dani, què ens espera? Bé, d'entrada, calor per l'època de l'any. Demà baixaran un pelet les temperatures mínimes, però després tornaran a augmentar les màximes. Per tant, de tarda serà una temperatura bastant agradable. Diumenge continuaran pujant i després la tònica ja canviaria a partir de la setmana vinent. Doncs tot Déu, Dani, nosaltres ens acomiadem, però tornem dilluns a partir de les 3 de la tarda amb més notícies del territori. Avui hem començat el dia amb vent i boira al Parc Natural dels Ports, com ens fan arribar a través d'este vídeo. I és que este matí podíem veure la sella damunt dels ports, senyal de vent, però bé, les temperatures han tornat a pujar per sobre dels 20 graus, 23,8, per exemple, als Valentins, això sí, per sota del que hem viscut estos dies. Esta tarda continuarà el domini del sol a tot el territori, tot i algun pas de núvols prims i les temperatures que continuaran pujant. En principi, el vent de component oest que han tingut durant este matí ja hauria d'anar afluixant passat el migdia. Demà tindrem una mica la mateixa tònica, cel assolellat i temperatures prou agradables. Tot i això, les mínimes
baixaran una mica més, tindrem entre 5 i 6 graus al nord del territori i entre 9 i 10 al Baix Ebre i al Montsià. Les màximes se quedaran al voltant dels 20 graus i diumenge, com diem, continua l'estabilitat i tornaran a pujar els termòmetres, però atenció perquè no durarà molt. A partir de la setmana vinent ens passarà un front que farà baixar moderadament les temperatures de ben segur des de dilluns fins al dijous, però ho anirem veient en els pròxims dies. I acabem ja l'espai del temps amb aquesta fotografia que ens fan arribar des de Miravet amb el castell de fons a primera hora del matí. Fins demà.